Sant Cerny de Tavèrnoles tornarà a lluir el frontal d'altar i el baldaquí amb una reproducció dels originals que es troben al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Actualment, al temple només s'hi conserva un estucat de l'època romànica. El projecte per a retornar les peces al seu lloc d'origen va començar fa més de 5 anys. Encara que falten moltes pintures, es recuperen 2 dels elements principals. Tindrem al davant doncs, tots aquests bisbes amb Sant Cerny al mig i després també els 2, Sant Brici i Sant Martí doncs, al costat. Bé, després també a dalt al baldaquí doncs, també hi ha el Pantocràtor, que això és propi de totes les esglésies, romàniques on hi ha pintura. L'actuació, amb un pressupost d'uns 30.000 euros, és impulsada per l'Ajuntament de les Banys de Valira amb el suport del Bisbat d'Urgell i la Diputació de Lleida. Voldríem que això pues, realment torni al seu lloc d'origen, perquè és un monument pues, que realment és maco, però d'alguna manera està pues, buit, com la majoria de les obres d'art de les esglésies del Pirineu pues, que al seu moment van marxar. Sant Cerny de Tavèrnoles es troba dins el nucli d'en Serall. Era una important abadia benedictina al mig del camí ral entre la Seu d'Urgell i Andorra. Actualment es conserva l'església romànica que serveix de temple pel poble on cada any s'hi celebra la festa de Sant Cerny.